Hola, què tal? I molt benvinguts a una nova edició dels Likes Parlen de l'Evangeli. Avui, en aquest dijous de durant l'any, on Jesús diu que va arribar a la regió de Cesarea de Felip i preguntava als seus deixebles: qui diu la gent que és el fill de l'home? I diu que ells respongueren: uns diuen que Joan Baptista, d'altres Elies, d'altres Jeremies o algun dels profetes. Ell els preguntava: i vosaltres? Vosaltres, qui dieu que sóc? I Simó Pere li respongué: tu ets el Messies, el fill del Déu viu. Llavors Jesús li va dir: feliç de tu, Simó, fill de Jonàs. Això no t'ho han revelat els homes, sinó el meu Pare del cel. I jo et dic que tu ets Pere i sobre aquesta pedra edificaré la meva església. I les forces del reialme de la mort no la podran dominar. Et donaré les claus del regne del cel. Tot allò que lliguis a la terra quedarà lligat al cel i tot allò que desliguis a la terra quedarà deslligat al cel. Després va manar als seus deixebles que no diguessin a ningú que ell era el Messies. Des d'aleshores Jesús començà a explicar als deixebles que calia que anés a Jerusalem i que patís molt de part dels notables, els grans sacerdots i els mestres de la llei, i que havia de ser mort i de ressuscitar al tercer dia. Llavors Pere, prenent-lo a part, es posà a renyar-lo, dient: Déu te'n guard, senyor, això a tu no et passarà. Però Jesús es girà i digué a Pere: vés-te'n d'aquí, Satanàs, em vols fer caure perquè no veus les coses com Déu, sinó com els homes. Fixeu-vos quin evangeli tan interessant, per això l'he llegit tot, perquè es veu un contrast. La confiança extraordinària de Déu cap als homes, cap a les persones, cap als homes i dones d'aquest món. En aquest cas, fixeu-vos la confiança que té en Pere, però al mateix temps, fixeu-vos què diu Pere. Pere dient-li que no passaria pas això. Diu, llavors Pere, prenent-lo a part, es posà a renyar-lo, renyant a Jesús. Déu te'n guard, senyor, això no et passarà. És a dir, Pere li passa una cosa que a vegades ens pot passar a nosaltres, que mirem les coses no com Déu, sinó com els homes. Per això, Jesús, quan nosaltres mirem les coses com els homes, ens diu: vés-te'n d'aquí, Satanàs. Són detalls importants, mirar les coses com Déu. Jesús sabia que havia de passar la creu, era una missió redemptora, una missió que havia d'ajudar-nos a superar els nostres pecats. Jesús mor per donar-nos vida. Però Pere volia que no passés això. Per què? Perquè mirava les coses com els homes. Evitar-nos el patiment, evitar-nos el servei a vegades als altres, pensar més en nosaltres mateixos, protegir-nos més a nosaltres mateixos i no pensar en la gran missió que en aquest cas tenia Jesús com a Déu i com a home. Per tant, la generositat de Jesús, que confia en les persones, confia en tu, en mi, en totes les persones, però també quan nosaltres mirem les coses com els homes, Jesús també ens diu, quan nosaltres se'ns posa l'orgull al cap: vés-te'n d'aquí, Satanàs, em vols fer caure perquè no veus les coses com Déu, sinó com els homes. Demanem a Déu que sapiguem mirar les coses amb una visió més panoràmica, més de cara a l'amor i no de cara a l'egoisme o al passar les coses per sobre, les que no ens venen de gust, no fer-les i només fer allò que ens ve de gust. Per tant, aquí Jesús ens explica ben clar el camí, ens ho diu amb molts consells de l'Evangeli: qui vulgui ser deixeble meu, que prengui la seva creu i que em segueixi, o també qui vulgui ser deixeble meu, que es negui a ell mateix, i d'aquesta manera aconseguim donar fruit. Gràcies per la vostra atenció i fins una altra ocasió.